Connecta. La comunitat d'UAB Idiomes. Hola a tots i a totes. Ja tornem a ser amb vosaltres després d'aquestes merescudes vacances per presentar-vos les activitats gratuïtes que teniu per practicar llengües aquest mes de gener. Primer de tot, us volem recordar tots aquells canals que teniu on hi trobareu tota la informació que us presentem als vídeos de cada mes amb les activitats. Si entreu al nostre blog, aquí també us anem penjant informació interessant per vosaltres i, a més, hi teniu l'accés a les nostres xarxes socials, tant al Twitter, com al YouTube, com al Facebook. Des de fa poquet, a més, tenim dins del Facebook un grup, el grup Connecta la comunitat UAB Idiomes Campus SDL, que si voleu us hi podeu unir, us hi donarem accés i també podeu tenir informació de totes les activitats que us anem presentant. Us ho recomano. Quines activitats teniu aquest mes? Doncs justament aquesta setmana, avui dia 9, comencen 2 clubs de lectura en anglès del nivell B2 i C1, que encara us hi podeu matricular si us interessa. Tot i que heu de fer inscripció, ja sabeu que aquests grups són gratuïts per vosaltres. O sigui que si us interessa la lectura i voleu practicar anglès, és una activitat molt interessant per vosaltres. A més, a final d'aquest mes, el dia 31 concretament, a la tarda, realitzarem una altra activitat d'intercanvi lingüístic presencial amb estudiants d'Study Abroad. Fins ara fèiem trobades per practicar, per fer intercanvis d'anglès-espanyol, per tant, perquè poguéssiu practicar l'anglès. Però a partir d'aquest mes, a banda d'aquesta llengua, també podeu practicar l'alemany o el xinès. Per tant, si sou estudiants del Servei de Llengües i us interessa alguna d'aquestes 3 llengües, practicar anglès, alemany o xinès, us hi podreu apuntar. Rebreu properament un correu electrònic amb informació i de totes maneres també us podeu posar en contacte amb nosaltres a través de la nostra adreça electrònica que trobareu aquí al vídeo per demanar-nos informació de l'activitat. Aquest mes no hi ha activitats del tàndem. Tot i això, que sapigueu que podeu entrar a la pàgina web del tàndem, intercanvislingüístics.uab.cat, i podeu registrar-vos, omplir el vostre perfil i buscar una parella lingüística. Les activitats del tàndem tornaran el proper mes de febrer. A banda, també us recordo que tenim un Twitter dedicat a sèries i a practicar anglès, on us hi podeu unir i si sou amants de les sèries, us les mireu en versió original, podeu compartir continguts allà amb nosaltres. Per últim, no voldríem acabar el vídeo sense presentar-vos el Centre d'Autoaprenentatge de Llengües del Servei. Aquest mes que potser teniu exàmens i potser heu de preparar treballs o fer exposicions orals, recordeu que aquí hi podreu trobar recursos que estan al vostre abast de diferents llengües, de totes les llengües que vulgueu. Podeu consultar totes les pestanyes i cercar la informació que és més necessària per vosaltres aquests dies. I una informació interessant pel professorat de la UAB, si us interessa fer la prova de suficiència de català, és que al Servei de Llengües realitzem sessions de preparació d'aquesta prova. Concretament seran al mes de gener, els dies 13, 20 i 27. Si us interessen aquestes sessions de preparació, consulteu al nostre web com us hi podeu inscriure i com podeu venir-hi. Bé, això és tot per aquest mes, ja ho sabeu, tota la informació a les nostres xarxes socials i nosaltres ens veiem a la xarxa. Adéu!